Bona tarda a tothom. Llibertat, solidaritat i democràcia no són en aquests moments paraules buides ni expressions retòriques. Llibertat, solidaritat i democràcia són conceptes plens de vigor, de força i d'unitat en defensa de la convivència política i per denunciar l'autoritarisme d'un estat que pretén anul·lar la representativitat ciutadana en voler condemnar la llibertat d'expressió política dels regidors en el ple municipal. En Joan Coma té tota la llibertat de triar el camí per mantenir les seves conviccions, tot obeint la seva consciència i complint el compromís democràtic pel qual va ser escollit. Ho respectem i ens hi solidaritzem. D'altres triaran altres camins per defensar les llibertats i la democràcia. I també ho respectem i ens hi solidaritzem. Aquesta solidaritat amb tots i totes, per part nostra, ens portarà cap a una complicitat cada dia més forta per defensar les llibertats i la democràcia. Podran atemptar contra les individualitats, però no podran trencar aquesta complicitat si tenim la capacitat d'anar-la construint. Volem que tothom qui es mobilitzi en defensa de la llibertat d'expressió i totes les llibertats amenaçades, la solidaritat i la democràcia, se senti representat per aquest manifest, sigui quin sigui el seu pensament polític o sigui quina sigui la seva afiliació partidista. No obstant, sí que volem que aquest manifest sigui una incomoditat per a aquells antidemòcrates que volen fer passar pels tribunals la representació de la ciutadania i que es neguen a que es vulgui construir el futur d'una Catalunya justa segons la voluntat de la seva població. Els enemics de les llibertats i de la democràcia no estan entre nosaltres, ni entre els demòcrates, ni els hi busqueu, ni intenteu culpabilitzar ningú. Els contraris de les llibertats i de la democràcia són aquells qui, emparant-se en els tribunals, s'han tornat agents polítics i de poder, no de justícia. Volen minvar els nostres drets i la nostra representativitat del nostre poble. En aquests moments volem recordar les pròpies paraules d'en Joan Coma, que va escriure: «Passi el que passi, mantinguem la calma, practiquem la no violència que hem après de la desobediència civil pacífica i resistent. Somiem perquè, si som capaços de fer el que estem fent, de recórrer tics inquisitorials, i vies excepcionals, és perquè ja saben que democràticament no tenen tot perdut». El futur del nostre poble no el decidirà cap tribunal. El futur del nostre poble el decidirem tots i totes. Solidaritat, Joan, som al teu costat i no caminaràs sol. Solidaritat a totes i a tots els que en aquests moments la justícia es converteix en perseguits polítics. Som al vostre costat i no caminareu sols. I solidaritat entre nosaltres, que defensem les llibertats i la democràcia. Caminem ben de costat i no estarem mai sols. Joan, et volem lliure, et volem a casa i et volem a l'Ajuntament de Vic representant a qui t'ha escollit democràticament. Visca les llibertats, Catalunya i els països catalans!